Hola, sóc Moisés Ramos i aquest missatge va dirigit a la consellera Vergés i especialment al conseller Bargalló. Espero que us arribi. Soc director d'un centre de dansa, uns dels 500 que es van manifestar dilluns 9 de novembre a la plaça Sant Jaume. En aquell moment reivindicàvem l'apertura dels nostres centres, perquè no hi ha cap indici que demostri que som o podríem ser un focus de contagi. De fet, menys del 0,5% dels alumnes ha estat infectat a les nostres aules. Hem pres totes les mesures protocolàries d'higiene i prevenció amb èxit. I ja portem 15 dies tancats, sense motius. Li proposo que demostri el contrari. Nosaltres també tenim testimonis de professionals de la medicina que estan a favor dels beneficis de la dansa i ens donen suport. Vostè no entén que al nostre sector no podem recuperar els clients perduts. Nosaltres no obrim i tenim els mateixos clients o venen de nous. I les classes online són inviables, perquè corre perill la integritat física dels alumnes. I no em pot dir que el problema és de la mobilitat. Quan els transports públics, com per exemple TMB, per posar un exemple, s'omplen de gom a gom. Quan els nens i nenes dels nostres centres, en comptes d'estar segurs i segures a les aules, es queden al parc del costat. Quan la majoria són alumnes que viuen als voltants i molts d'ells al mateix edifici. Llavors, en aquest punt, li dic que ens ha faltat el respecte amb les seves declaracions i no estic disposat a acceptar-ho. Estem al límit de l'ofec i vostès ens estan posant el peu al coll. Vull recordar-li per què porta el llaç groc. Perquè un dia molts de nosaltres vàrem sortir al carrer i vam posar una creueta al costat de les sigles del seu partit i d'altres i vam votar l'1 d'octubre. Alguns, amb orgull, vàrem desobeir malgrat les patades voladores. Li dic que vostès ens estan abocant a desobeir, seguint l'exemple que ens vau oferir, i obrirem les portes dels centres si no ens escolten. Li sona? Això sí, obrirem amb responsabilitat, perquè estem segurs que la nostra feina és impecable. Ho hem demostrat. Perquè li devem als nostres alumnes la salut i el benestar físic i psíquic que aporta la dansa. La dansa és segura.